incendi forestal obliga a tallar la carretera entre Navall i Dénia. Un home ha estat abatut per un agent policial aquest matí a Cornellà després que entrés a la comissaria dels Mossos d'Esquadra amb un ganivet i dient consignes de l'Aix Gran. Els fets han tingut lloc a 5:45 del matí i el cos policial ha explicat que de moment tracta el cas com un atemptat terrorista. L'home ha trucat a l'interfon de la comissaria i ha demanat entrar insistentment assegurant que volia fer una consulta. I aquest individu ha accedit a la comissaria i amb una voluntat clarament homicida i predeterminada a agredir a la gent i acabar amb la seva vida, l'ha agredit, s'ha abraonat amb un ganivet de dimensions considerables i la gent, a fi d'evitar el dany a la seva integritat física i a fi de salvar la seva pròpia vida, ha fet ús de l'arma de foc provocant la mort d'aquest individu. L'home, de 29 anys i origen algerià, és veí de Cornellà i no li consten antecedents policials, tot i que s'haurà d'acabar de determinar amb l'anàlisi de les seves empremtes. Per la seva banda, l'agent policial està sent atès pels serveis psicològics del cos. La investigació està en mans dels Mossos, tot i que també hi participaran la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, que pretenen determinar la motivació de l'atac. Serà l'Audiència Nacional qui es faci càrrec del cas, que està sota secret de sumari. Al llarg del matí s'ha preparat el dispositiu per escorcollar el domicili de l'home, però no ha estat fins a primera hora de la tarda quan s'ha començat el registre, ja que s'estava a l'espera de rebre l'ordre judicial. Els Mossos han informat dels fets a les policies locals i les forces de l'Estat per extremar les mesures d'autoprotecció. La Guàrdia Civil confisca a Castelldefels un lleó africà dissecat que una dona intentava vendre a través d'un portal d'internet per uns 6.000 euros. Els agents van quedar amb la venedora a casa seva a principis de mes per verificar l'existència d'aquest exemplar. Es tracta d'un lleó africà mascle adult col·locat en posició d'atac. La dona va explicar que l'animal dissecat era del seu sogre ja mort i que l'havia caçat a Namíbia a la dècada dels 90. Els agents estan investigant el cas per un suposat delicte contra la fauna per la tinença i comerç d'espècies amenaçades, ja que aquesta espècie està catalogada amb un alt grau de protecció en la Convenció sobre el Comerç Internacional d'Espècies Amenaçades de Fauna i Flora Silvestres. Segons sembla, el lleó dissecat va anar a parar a un traster fins que l'actual propietària se'n va voler desfer. Ara l'exemplar es pot visitar al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, on el van portar després que el Servei Oficial d'Inspecció, Vigilància i Regulació d'Exportacions l'analitzés i el verifiqués. Un incendi forestal va obligar ahir a tallar la carretera BB-2041 entre Gavà i Begues en els dos sentits de la marxa. Segons els agents rurals, el foc va cremar una superfície total de 0,86 hectàrees de pi blanc. Al lloc dels fets s'hi van desplaçar 12 dotacions terrestres i dos mitjans aeris dels bombers que van treballar en l'extinció del foc. Els bombers van donar l'incendi per estabilitzat cap a les 2 del migdia, tot i que van continuar remullant la zona fins a les 6 de la tarda quan es va donar el foc per extingit. L'incendi es va iniciar entre el camí de Can Espinós i la carretera BB-2041 al punt quilomètric 19,5. En surt diumenge per la tarda al carrer Catalunya número 16 per un possible incendi. Al voltant de les 7 de la tarda s'han activat els protocols d'emergència al veure un veí de l'escala del número 16 del carrer Catalunya que sortia fum de l'interior de la perruqueria actualment tancada al públic. He tingut un avís que sortia fum d'un local, hi ha hagut un veí que, del primer pis que sentia fum dins de la seva vivenda. Hem pogut accedir pel pati de llums i bueno, després de veure que no trobaven l'inici o el possible foc que provoqués aquest fum, hem vist que des d'un patinejo del lavabo doncs, bueno, s'havia cremat uns papers segurament a causa d'unes borilles que havien llançat aquest patinejo. Els primers en arribar han estat una dotació de la policia local amb 3 efectius que per seguretat han evacuat els veïns de la planta número 1 i 2 on més fum s'havia acumulat. Bombers han enviat al lloc 3 vehicles d'aigua, una autoescala i un vehicle de comandament.
una dotació molt àmplia que marca el protocol. Qualsevol actuació que hi hagi un foc de vivenda, doncs necessiten com a mínim dos vehicles d'aigua, una autoescala i un comandament de rang superior. Encara que sembla obvi, bombers fan una recomanació. Bueno, doncs que tinguin una mica de cura en aquests aspectes de que viu gent i de que això avui no ha sigut res, però que podria haver doncs inundat més d'un pis de fum amb el consegüent perill. Per sort, tot ha quedat en un ensurt i els veïns han pogut tornar als aproximadament 50 minuts des de l'inici de les operacions a les seves vivendes. Per si feia falta, els serveis d'emergències mèdiques s'han enviat també una ambulància al lloc dels fets. Per sort, no s'ha de lamentar cap dany personal. Actuacions generalitzades les que els equips d'emergència han dut a terme a Sant Andreu de la Barca degut a la forta tempesta d'aigua que ha caigut divendres. Una tempesta que ha començat a les 13:23. En tan sols 30 minuts han caigut 64,4 litres per metre quadrat. Sant Andreu de la Barca ha sigut la població on més ha plogut durant aquest episodi de fortes tempestes. La intensitat màxima aquesta tarda a la nostra població ha estat a les 13:33 minuts, tan sols 10 minuts després d'iniciar-se, amb 768 mil·lilitres hora. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha activat un gabinet de crisis davant la situació que s'ha generat. S'ha anat coordinant el que era Protecció Civil, els bomberos, bueno, més aviat han vingut per trucades de particulars, que hi ha bastants vehicles de bombers, no sabem exactament ara encara, perquè encara el que estaven fent era una volta i fent una mica recull de tot, no? Però bueno, ha sigut una tromba d'aigua molt forta, amb molt poc temps. Com diem, actuacions generalitzades tant de policia local com dels equips de voluntaris de Protecció Civil i la Brigada Municipal d'Obres. Hem tingut gran quantitat d'intervencions assistencials, per inundacions de vials, auxili d'algunes persones de domicilis i tornar a la normalitat allò que ha pertorbat el temporal. Hi ha nombrosos vehicles afectats, tant a pàrquings com a la via pública i a vials. Carrers, pàrquings i comerços inundats o arbres caiguts, com veiem a les imatges, fins i tot cotxes que se'ls han dut l'aigua. Entre les imatges que hem rebut al WhatsApp de Sant Andreu Televisió són les que us mostrem aquestes, del carrer Anoia. Per sort, no s'ha de lamentar cap dany personal. En principi no hi ha cap persona afectada, no hi ha hagut cap dany personal a ningú. Els danys materials s'hauran de tramitar amb les corresponents assegurances. Un estiu més, l'Ajuntament de Gavà ha aprofitat les vacances escolars per efectuar diverses obres de manteniment i millora a les escoles públiques amb una despesa global d'uns 154.000 euros. A l'estiu continuem treballant i en aquest cas doncs, una de les actuacions que es realitza doncs, és la millora de les escoles públiques de la nostra ciutat, realitzant tota una sèrie de tasques de manteniment. Doncs, en aquest cas doncs, es realitza des de la millora als patis, a millores als banys tant de parvulari com de primària. Vull dir, intentem doncs, allò que les escoles en sol·licita la seva direcció, consensuat amb ells, actuem dintre del pressupost que l'Ajuntament inverteix cada any a les escoles públiques doncs per millorar les nostres escoles públiques a la nostra ciutat. L'obra amb major dotació econòmica s'està fent a l'escola Jacques Mamarc. Amb un pressupost d'uns 35.500 euros es renovaran els lavabos i es recuperarà el drenatge del pati de P3 i s'adequarà l'espai de l'Esplai al Mamut. A l'escola Joan Salamero, d'altra banda, s'han invertit més de 34.000 euros per renovar els lavabos de la segona planta, instal·lar una línia de vida a l'escala i substituir la fusteria d'alumini. A l'escola L'Aramprunyà, la inversió prevista supera els 28.600 euros. Es repararà el mur exterior, s'obrirà una porta d'accés al pati per P3 i se substituiran els llums de les aules i els sanitaris. Per un import d'uns 26.600 euros, a l'escola Salvador Lluc es renovaran els lavabos de l'edifici sud, se substituiran les canonades de l'edifici de serveis i s'executaran treballs de pintura. I a l'escola Marcelí Moragues, amb una inversió de 20.000 euros, se substituiran sanitaris i es pintaran les portes exteriors de ferro i els espais i armaris exteriors de parvulari. Finalment, a l'Institut Escola Gavamar s'ha previst una inversió de prop de 8.000 euros per modificar les instal·lacions elèctriques i els sanitaris de la primera planta.
Ja es poden veure els primers moviments a terres de les obres de millora d'accessibilitat a l'estació de Renfe de Bellvitge. La modernització de la infraestructura ha de culminar amb la posada en servei d'ascensors en una estació que només disposa d'escales per accedir als diferents nivells, una mesura llargament reivindicada per veïns i entitats de la zona. Per poder instal·lar els quatre ascensors, dos d'accés al vestíbul i dos d'accés a les andanes, calen, però, mesos de treballs previs. Per ara, les obres se centren en l'obertura de dos accessos al traçat ferroviari, que han de permetre l'entrada de personal d'obra i maquinària. Un d'ells s'està habilitant a l'entorn de la rotonda de l'Avinguda Vilanova amb el carrer dels Joncs i ocuparà algunes places d'aparcament mentre durin les obres. Pel segon accés s'ha construït un terraplè que arriba al nivell de les vies des del carrer Narcís Monturiol. Entre octubre i desembre es modificarà la configuració de l'esquema de vies de manera que es deixarà una tercera via per maniobres. També es construirà una andana provisional que donarà servei mentre estiguin en marxa els treballs d'ampliació de l'andana central. Unes actuacions prèvies que són necessàries per a la instal·lació dels ascensors que es preveu que entrin en funcionament a finals de 2019. La major part de les actuacions es duen a terme de nit per no interferir en la circulació dels trens. Paral·lelament, des de fa unes setmanes, Adif està duent a terme treballs de millora de la via i la catenària a l'entorn de l'estació de Bellvitge. Encara que la campanya de venda oficial no ha començat i es donarà el tret de sortida durant la festa major, els escuts solidaris que ha fet i està venent Protecció Civil de Sant Andreu de la Barca adherint-se a la campanya que estan duent a terme altres poblacions, està sent tot un èxit. Ha sigut una bogeria, està tenint una acceptació fenomenal i esperant que quan comenci ja oficialment la campanya doncs encara n'hi haurà millor del que va. Uns escuts solidaris que recapten diners per... L'escut aquest és una campanya que van començar unes policies locals, concretament això va sortir de policia local de Terrassa i llavors ja es va expandir per tota Catalunya. I llavors és un escut que s'ha fet, que posa pels valents, que és per aconseguir fer l'hospital més gran d'Europa, el Sant Joan de Déu, per la lluita contra el càncer. La carpa de Protecció Civil durant la festa major estarà ubicada a la plaça Federico García Lorca. I llavors allà tindrem els escuts a la venda. Tot i això, que si hi ha per la pàgina del Facebook nostre oficial, també hi ha alguns comerç que també ja tenen escuts per començar a vendre també. Però si algú vol comprar un escut ja i no pot esperar la festa major... En principi tenim aquí el forn de pa l'avi Josep, però a partir de setembre, que és quan oficialment comença la campanya, a cada zona o districte de Sant Andreu hi haurà una botiga on vendran aquests escuts. Però on ara podeu aconseguir-los més immediatament és durant la festa major, que muntarem la carpa davant del teatre, ja hi estarem i podreu aconseguir l'escut. Uns escuts que bé valen el seu pes en or. Viladecans és l'únic municipi de tota la costa barcelonina que pot presumir una vegada més d'haver obtingut el certificat de platges verges. Aquest guardó distingeix l'esforç per preservar la biodiversitat natural i Viladecans l'ha validat de nou. Platges verges és una oportunitat de valorar els esforços del municipi i entitats des d'un punt de vista ecològic i de preservació del medi. Aquesta és la novena edició dels guardons Platges Verges organitzat per Ecologistes en Acció de Tarragona i Terres de l'Ebre. Aquest any, en total, han estat distingides 21 platges de 10 municipis diferents. En les 6 ocasions que Viladecans s'hi ha presentat, sempre ha obtingut els guardons corresponents. Així doncs, el guardó Platges Verges és un símbol ecològic de reconeixement a aquelles platges en estat més salvatge que aconsegueixen els nivells de qualitat ambiental i que busquen un equilibri entre la utilització del recurs natural i el respecte de l'entorn. Moltes cares noves al Gornal 2018-2019, amb nou tècnic, Miqui Rodríguez, i amb una plantilla que s'ha renovat de forma pràcticament total, amb només 4 jugadors que continuen de l'any passat, Luis Pereda, Javi Bermúdez, Albert Gironès i Adriano Con. És partida zero totalment, encara que hi hagi 4 jugadors només de la plantilla de l'any passat, i també és un objectiu crear un grup, cohesionar una miqueta tothom per...
per fer un equip competitiu i no només a nivell futbolístic, sinó que penso que és molt important el tema de vestidor, de que la gent sigui compromesa i, bueno, i també tinc il·lusió de poder venir, de tenir continuïtat. Això també és feina nostra del cos tècnic, de bueno, aconseguir-ho i que tinguin aquesta empenta per no fallar en tot l'any. La temporada passada, complicada a molts nivells, fa que el Gornal intenti escapar en un primer moment de posar-se objectius esportius. Ara mateix, el principal és tornar a gaudir del futbol. El continuar aquí és limpiar un poco el mal sabor de boca de l'any passat, intentar competir, intentar hacerlo lo mejor posible y también, entre comillas, lo que dices tú, quitar el mal sabor de boca y dejar una buena imagen del Gornal. La pilota serà qui dicti els objectius d'un Gornal que, això sí, intentarà tenir molt clar quin és el seu estil de joc. Futbol, de tenir la pilota, d'intentar dominar els partits a través de jugar, de ser dominadors i ser posseïdors de la pilota. Sí que és cert que, bueno, el camp ens acompanya per poder fer-ho, és un camp gran, els jugadors que hem fitxat van a córrer aquesta idea. Però bueno, la tercera també requereix el fet de moltes vegades competir, hi ha molts camps, fora hi ha molts camps petits, que ens serà molt complicat fer aquesta proposta. I bueno, doncs també tenim gent d'un altre perfil, més competitiu, més intensa, que també ens anirà molt bé per superar aquestes proves, que seran complicades segur. El Gornal s'estrenarà a la tercera catalana el 2 de setembre a Camp del Turó de la Peira. Abans, l'equip disputarà diversos partits de pretemporada, amb un torneig a Sant Andreu de la Barca el pròxim cap de setmana. Nova temporada a tercera catalana per al Campí, que estrena tècnic. L'hospitalenc Juan Alberto Pache, ex de la Florida, Cambuixera, Significación Belviche, serà l'encarregat de dirigir un equip que tornarà a aspirar a estar entre els equips de dalt. Si el grupo entrena, la mayoría entrenan 16-18 jugadores los martes y los jueves, yo creo que serán fuertes. Y después un poquito de seriedad dentro de lo que es mi parte, la parte técnica, y realmente intentar ir partido a partido a ver dónde nos encontramos. Estamos en un grupo muy peleón, porque el grupo 11 es un grupo peleón, pero me gusta, porque realmente, por lo que he visto, es un equipo que tiene carácter y, bueno, podemos hacer algo. Cortezón, Moreno, Jan, Manzano i Pera han estat les incorporacions d'un grup que, a més, ha recuperat els jugadors que van estar al Campí fa unes temporades, com Dani Martín, Cani, Moja i Marc. Somos gente con garra. Vamos a sacar todo en el campo, entrenador nuevo. Habremos vuelto 6 o 7 ya de categorías importantes. Hemos estado parados por tema de lesiones y tal. Yo, por ejemplo, he estado 2 años parado y bueno, ahora vuelvo con muchas ganas. Es mi club, es mi club de toda la vida y lo llevo en la sangre y me voy a dejar la vida en el campo. Un club familiar, amb els tradicionals problemes per trobar horaris adients per entrenar, però que sempre s'ha mostrat molt competitiu. Que es un equipo dentro de los que hay en Hospitalet, posiblemente sea de los más pequeños, tanto económicamente como en organización, porque no tienen escuela. Pero es un equipo bastante peleón, que siempre ha estado estos últimos años subiendo y bajando de categoría. Y hay un grupo muy majo, con los 4 o 5 refuerzos que hemos hecho. Creo que podemos hacer un año bueno, hay que ir poco a poco y ver dónde podemos llegar. Somos un equipo de barrio, lo creemos jugando un parchís. Dijimos, hacemos un equipo de fútbol y así salió el Campí. Y calidad vamos sobrados. Vamos a ser realistas. Sí que es verdad que por temas de trabajo y horarios y tal, y ante todo muchas contras que nos han puesto, pero hemos demostrado que somos un equipo que si nos hubieran facilitado un poco las cosas, hubiéramos estado arriba en todas las categorías. El Campí debutarà el 2 de setembre a casa, davant el Pujades. Abans disputarà diversos partits de pretemporada, amb el derbi contra Santa Eulàlia aquest dimecres com a duel més destacat.